Hola, bon dia. Estimats amics del Tocats de Lletra, en aquest 2020 tan diferent tindrem i tenim aviat un Tocats de Lletra diferent. Em dic Eduard Sanauja i us llegiré uns poemes d'aquest llibre El llançador d'espases, publicat fa 6 o 7 anys a l'editorial Pagès. El primer es diu Teoria amb els daus. No hi ha atzar en la llibre, si en la vida. Potser has triat la forma del bressol? Has escollit la llengua dels teus pares o els ulls que t'han ferrat mentre envellies? L'atzar no té raons. És un il·lus qui creu que entén les coses perquè sap explicar-les. Pots descriure els pigments de les magnòlies, però mai no els entendràs. Pots capbussar-te en les biografies inútilment. Els fets mai no revelen el misteri pregon de cada vida. En canvi, en l'escriptura, tot ocupa el seu lloc amb lògica implacable. Les grafies, les síl·labes, les frases, els èlitres brillants de les sextines. Escriure és més segur que travessar un pessebre. L'important no s'escriu. L'important és atzar. La causa de la causa impenetrable. El lloc on la raó perd l'espinada. Allí on els daus ajuguen el nom del teu butxí. Poc et resta per fer. Potser escollir amb la màxima cura l'arbre on t'han de penjar. El teu volgut paisatge, una mena de rúbrica. No ho faràs amb debades. Qui tria la bellesa desafia l'atzar i es fa més lliure. El segon poema que us diré, per als de Tocats de Lletra, és un poema sobre el desig, que es titula Cova. El desig és un cova on tot hi pot caber. Els ulls de les llagostes, un cigarret furtiu, l'ombra d'un vestit nou guardat en un armari, la lluentor dels mapes que són per estrenar, una cançó perdent-se en un dau sense cares, un animal salvatge que es deixa alimentar. T'escric des del desig, no escric des del poema. El poema te'l dono. És una mà, un cova que si vols pots omplir com si fos un desig. L'ombra d'una llagosta, els ulls d'un cigarret cremats en un armari. Un mapa de cançons, un dau que s'alimenta, un animal salvatge que es deixa caronar. I ara el darrer poema que us diré és de una suite que es diu precisament El llançador d'espases. És una espasa que va volant en un espectacle i en el moment que el llançador la llença hi ha un silenci absolut. Aquest poema pertany a aquest moment. Ni el nitrogen ni l'heli. És el silenci l'element més freqüent al macrocosmos. Els grans brugits són paperassa còsmica, un malbaratament. Tot l'important s'ha pastat amb silenci, sense intervals, sense energia, sense massa. El silenci és la distància més curta entre dos punts de l'univers. Fins aviat, moltes gràcies.